els parlaments i n'hi ha molts partits. A Madrid, perquè Unió Valenciana va ser l'últim partit valencianista que arribà al Congrés, si no m'enganye. I el primer. Com se podria tornar a Madrid, tenir una presència valenciana? De totes maneres, espera, que abans d'arribar a Madrid mos queda molt camí per així. Perquè parlàvem de barreres, hem parlat de moltes coses, però anem a veure. Jo torno a dir que a nosaltres ens fa falta autocrítica i pensar en el que han fet en el passat i veure de quina manera això ens impedeix arribar al futur i arribar a Madrid. La primera qüestió, a veure, fa un moment dies, no? És que si en l'any 99 la barrera havia sigut del 3%, ara estaríem parlant d'altra manera. A veure, nosaltres ens enganyem, i quan dic nosaltres dic de manera general, perquè en aquell moment sols existia Unió Valenciana i tots més o menys estaven vinculats a ella físicament o moralment. Ens enganyem el dia que li donem l'alcaldia a Rita Barberà i a partir d'ahir es comença un cert declive. Ens tornem a enganyar el dia que li donem la presidència a la Generalitat a Eduardo Zaplana, que per cert va ser el que va pactar la ABL. I vota l'altre dia que l'Estatut d'Aragó es prohibia el transvasament de l'Ebre. I jo me pregunto si en l'any 1999, exacte, en l'any 1999 haurem tret el suficient per entrar en les Corts, quina haurà sigut la nostra actuació? Haurem tornat a fer exactament el mateix, tornar a donar de menjar al partit gran i nosaltres intentar tindre 4 llocs per ahir, per intentar d'alguna manera fer política en l'experiència que tenim de que tots aquells que en un moment determinat Unió Valenciana ha col·locat per a fer política han acabat fent política en el Partit Popular i l'últim cas és el de Chiquillo fa 4 dies. Els nostres errors ens acompanyen durant la vida i si no som capaços de canviar això, si el nostre missatge cap a la societat continua sent el mateix, som presos de perquè no vinga un a apoyar l'altre, en lloc de dir, mireu, voteu-nos a nosaltres, perquè si arribem o no arribem, en el cas de que puguem estar dins, el que farem serà exactament el que vos prometem en la nostra campanya electoral, treballar per València, sense recolzar ni rebutjar a ningú, simplement fer la nostra política. Això és el que han fet en aquestes eleccions, Carles. S'han presentat cada un. Però no podem estar ahí però sempre hem estat l'autocrítica. Està clar que ja han fet la nostra dosis d'autocrítica. Ara el que tenim que donar és ja un pas avant. Estem d'acord en tot això el que estem dient, encara que la vostra versió siga massa nacionalista, la nostra més regionalista o més foralista. Bueno, anem a posar-nos d'acord en el que ens puguem posar d'acord. Tenim que defendre per damunt de tota València, bueno, doncs anem a ajuntar-nos. Anem a fer una llista en les eleccions generals. Espera un momentet. A veure si posem el valor i la generositat i el patriotisme necessari per fer una llista. Antes d'ajuntar-nos tots, 5 minuts encara que podem estar encara separats. Però anem a veure. Ara mateix ha eixit el tema del traspàs. Parlàvem de barreres psicològiques, de barreres de mentides, barreres de tants percents i està després la barrera del bou. Que cada volta que ens treuen un drap ens tirem. Per què? Perquè al PP li pareix que és propi per traure boig parlar del transvasament i tot el món parla d'això. I mentrestant estem a un pèl de que ens passi el de Barcelona en Rodalies. Estem en un retras increïble en un AVE que a més fa un momentet estava jo passant per una de les obres de l'AVE que estan fent-lo, és de veres i llisca el lletrero i AVE, Madrid, La Manxa, no sé què, 7 o 8 paraes i al final ficava a València. Dic, han fet un AVE de Rodalies. Això no és un AVE. Nosaltres ens tirem al bou de lo que els grans partits decideixen que se té que parlar, quan aquesta comunitat té una sèrie de deficiències impressionants que està perdent el seu sector agrari a marxes forçades. Ahir mateixa el vicepresident econòmic del PP estava dient que València està abocat i quasi dia, gràcies a Déu, a ser una comunitat dedicada al sector servicis i jo en aquest moment me ve al cap i dic, bueno, el futur del meu fill és o ser cambrer o metre d'hotel o ser gestor, que és el que són els sectors servicis. La indústria s'està mirant com desapareix o com té contínues crisis sense fer absolutament res, sense aplicar polítiques reals per a que la indústria no desaparega, que el calcer està en crisi, que els xoguets estan en crisi, que el torró està en crisi, tot està en crisi, però així ens fan un palau de la música o ens porten 4 barcos a córrer i el debat és l'aigua. El debat és molt important el que fa falta en aquesta comunitat, perquè aleshores estem parlant d'un transvasament precisament en un any en què la pluviometria se n'eixi de tots els margens i que la gent
per desgràcia, quan hi ha sequera té set, i quan no n'hi ha sequera passa un poquet de que si n'hi ha aigua o no n'hi ha. Un segonet, Carles, perquè hem de fer una pausa, secreteta pausa per a la publicitat, i tornem de seguida parlant del valencianisme polític. Un minutet i estem de seguida a Tele7 en debate. Fins ara. Continuamos en Tele7 Debate en Valencia hablando del valencianismo político. Antes de nada, eso sí, les recuerdo un correo electrónico que tenemos en este programa para que nos puedan enviar cualquier sugerencia, comentario o incluso crítica. Ahí lo están viendo, es debate7.valencia@tele7tv.es. Les recuerdo el correo, debate7.valencia@tele7tv.es. Y hablábamos, como les decía, de valencianismo político. Están haciendo nuestros invitados autocrítica, pero también reflexionando sobre la forma de avanzar en el valencianismo político. Imagine que els tres estan ja treballant per a les pròximes eleccions generals, un treball dur, complicat. Què estan fent, senyor Santandreu? Comencem per vostè. Bueno, nosaltres estem tots preparant ja la campanya, més o manco ja la tenim preparada, estem esperant que aplegui el mes de gener, perquè clar, tot el que sigui abans de les festes nadalenques diguem que no aprofita a nivell electoral, però el que sí que a mi m'agradaria és tornar a plantejar la possibilitat de que tots els que estem així, encara que la tarta estigui ja repartida més o manco perquè estem davant d'unes eleccions generals i que les possibilitats del valencianisme siguin més o manco reduïdes, la possibilitat de plantejar una única oferta valencianista entre tots els que estem una única llista. Una única llista per mig d'una coalició i donar una resposta als grans partits per a que vegin que més o manco 40, 50 o 60.000 persones volen que n'hi hagi un partit que ens defenga per damunt de tot en clau valenciana, que va ser el nostre eslògan. En Madrid, això pot pensar la gent que és un vot que es puga perdre, però no, és la primera pedra o la segona pedra per a la construcció d'aquest gran partit independent valencià i autonomista que ens defenga davant dels interessos d'esta Espanya asimètrica creada per el govern de Zapatero. Jo em pense que si Zapatero el que ha creat és aquesta Espanya de la divisió i de la confrontació i de la rivalitat, pues des de luego nosaltres els valencians mentre no tinguem un partit propi que ens defenga no farem res. Els andalusos tenen AVE 23 anys abans de nosaltres. Així la tercera comunitat en el port natural de tota Espanya no tenim AVE. Els catalans arreplegaren el mateix que els andalusos 200.000 milions per a la sanitat catalana que estava totalment quebrada. Ens han tancat el transvasament de l'Ebre, en uns i en altres. El Partit Popular també desaprofitar els 8 anys de govern que estigui el senyor Aznar per a donar-nos aquest transvasament i aquest AVE. Escolteu, és que a més som la comunitat residenciària i receptora de més immigració de tota Espanya. Des de la llei d'estrangeria del govern del Partit Popular en l'any 2000, que va fer 5 regularitzacions, fins que la que ha fet el senyor Zapatero. I tota aquesta immigració ens està produint a nosaltres unes taxes altíssimes d'inseguretat. No ens donem policia i no ens donem mitjans per a mantindre en dignitat aquesta immigració que estem recibint. Necessitem un partit que ens defenga per damunt de tot. Necessitem un projecte comú per a tots els valencians per a posar a la nostra gent per a que en clau valenciana i al 100% tinguem aquesta veu que sense servituds i hipoteques diguem per damunt de tot el valencià i al camp, el que tu estàs dient, estem en aquest moment introduint taronja del Marroc a mig preu que la valenciana, productes estrangers asiàtics que estan arruïnant la indústria tradicional valenciana. Això no pot ser. Per què? Perquè estem patint una sèrie de servituds. Ara, votar al Partit Popular, doncs molt bé, que sàpia la gent que vota al Partit Popular que el Partit Popular del senyor Rajoy tindrà que pactar en Convergència i Unió. Qui mana? Convergència i Unió, Catalunya. El Partit Socialista, la gent vol votar al Partit Socialista, qui vota el Partit Socialista, el senyor Zapatero. En qui tindrà que pactar perquè no tindrà majoria absoluta? En Esquerra Republicana, com estan ara. Qui mana? Catalunya. Sempre manen els catalans. La història de la democràcia espanyola ha sigut sempre un govern capitalitzat per Catalunya. I en aquest moment Catalunya està fent-se grossa a canvi dels interessos i del treball de tota Espanya. Nosaltres els valencians tenim que saber que votant al PP o al PSOE, Catalunya sempre guanya. Així que tindrem que votar a Coalició Valenciana. Llista única. Què pensen de l'oferta del president de Coalició Valenciana? Senyor Miralles, comencem per vostè. Home, està molt clar, i després de l'anàlisi que han fet fa uns moments, no? Si diguem lo de la barrera del 5%, del percentatge... Seria bona opció, una llista única? Si diguem lo de la divisió... Opció és una bona paraula, veus? Opció. No n'hi ha cap problema. Ja tenim nom, no?, per al partit. I lo de la intromissió... I Miralles de número 1. No n'hi ha cap problema. Efectivament, la veritat és que, bueno, són arguments suficients com per a, jo crec que deixant
altres coses de costat, pues, es començarà a intentar treballar per esta unió. Ho comentaven abans de començar el programa. Penso que seria un bon moment, n'hi ha que intentar salvar aquests xicotets o grans problemes, però n'hi ha que fer un front comú. Jo penso que és un moment, de cara a unes generals, intentar ser només que una opció, perquè si recordem els resultats que estava recordant abans Carles, és dir, quan érem només que una opció valencianista, aconseguíem millors resultats en la Comunitat Valenciana també per la conjunció